Arenys de Munt va celebrar divendres 13 de setembre el 10è aniversari de la consulta que va donar el tret de sortida a les consultes populars no vinculants que després es van celebrar arreu de Catalunya. L'acte va ser encapçalat per Quim Torra, president de la Generalitat, i també hi van assistir el conseller de Treball Chakim El Homrani, la presidenta de l'ANC, Elisenda Poliser, i l'advocat de Carles Puigdemont, Jaume Alonso Cuevillas. No hi ha processal sinó de sentit comú. Que també a vegades la malinterpretem. En el seu discurs, Torra va assenyalar que aquella primera consulta va ser la llavor de l'1 d'octubre i va demanar posar la desobediència civil en el centre de l'acció política, aprofitant la sentència del judici als líders independentistes. Arenys es trenca la por, i això també és importantíssim. És a dir, davant d'aquells autocars falangistes i feixistes, davant de totes les amenaces també de la judicatura, etc., doncs Arenys ho va tenir molt clar i la gent va dir no, escoltin, jo amb aquesta papereta vaig a votar i vaig a posar-la dintre de la urna. Arenys es va arriscar. I és així també, és una de les lliçons d'Arenys, que cal arriscar, que cal ser audaços. Que hi ha moments en què, en la història dels pobles, que cal arriscar. I per tant, jo us demano, ara amb les sentències, que arrisquem. La periodista Aida Martori va entrevistar l'advocat Jaume Alonso Cuevillas, qui va parlar sobre la sentència i sobre el futur judicial dels empresonats. Decorat de molt bones formes i con sumo agrado i con mucha galanura, però on s'han transgredit totes les normes no hi ha processal sinó de sentit comú. No té cap sentit deixar parlar un testimoni, no poder confrontar les mentides que està dient amb els vídeos. Tot seguit hi va haver uns reconeixements a la presidenta de l'ANC, Elisenda Poliser, i als afectats de l'1 d'octubre. Sabem que ho farem. Potser no sabem molt bé com ho hem de fer a dia d'avui. Després del sopar popular, la secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, Marta Rovira, i l'expresident Carles Puigdemont van ser els encarregats de cloure l'acte mitjançant 2 missatges gravats. I parlar d'Arenys de Munt ja sé que s'ha de fer en clau, diguem-ho així, històrica, en clau de passat. I és així, és una part del nostre patrimoni històric. Però crec que a ningú no se li escapa que ho hem de fer-ho en clau de futur. En clau de mirar el que podem fer si ens posem d'acord.